Fisioteràpia i sòl pelvià masculí. Quan sentim parlar de sòl pelvià, l'etiquetem com un problema de la dona. S'acostuma a pensar que la incontinència urinària, anal o fecal i el dolor pelvià crònic és cosa de dones. Res més lluny de la realitat. Sabies que 2 de cada 10 homes poden desenvolupar incontinència urinària, dolor pelvià crònic, mal de testicles, penis o engonal, alteracions en la funció sexual, sensació d'ocupació del recte i tot això sense processos quirúrgics previs? Aquestes situacions poden estar causades per debilitat o excés de to a la musculatura del sòl pelvià. Fins i tot pot estar afectada alguna arrel nerviosa. No obstant, problemes com la incontinència o la disfunció erèctil també es poden produir després d'un procés quirúrgic o tractament radioteràpic per un càncer de pròstata. Si tens dubtes o reconeixes alguna d'aquestes situacions, volem explicar-te que no estàs sol. La fisioteràpia té diverses eines que poden ajudar els homes a disminuir i, fins i tot, a eliminar la simptomatologia millorant la qualitat de vida. Per la qual cosa, si sents que alguna cosa no va bé a la regió pelviana o perineal, visita el teu fisioterapeuta expert perquè et pugui fer una valoració individualitzada, donar-te consells, aclarir dubtes i proposar el tractament més adequat. Segur que t'ajudarà. No ho oblidis, el sòl pelvià no és només una cosa de dones.